Avui, dia 24 de maig de l'any 24, fem l'acte de lliurament d'orles a l'alumnat de segon de batxillerat. I justament aquesta jornada de reconeixement del saber es fa després d'una jornada de vaga de l'alumnat, de les famílies i de professorat, un acte que ens va molt bé per enaltir la tasca de l'escola pública, l'escola que no entén d'interessos econòmics, una escola que ofereix igualtat d'oportunitats a tota aquella persona que es matricula i una escola que s'alimenta de fons públics per invertir en l'educació dels més joves, vosaltres. La vaga va ser una jornada amb molt de sentit per a totes aquelles i aquells que creiem en l'educació pública com a mitjà imprescindible per arribar a tindre una societat lliure. I d'aquest acte, què en direm? Cada vegada ens trobem que l'alumnat té més dubtes i més preguntes al voltant d'aquest acte. Aquest acte és un reconeixement a l'alumnat que ha treballat per aconseguir un títol de batxillerat. I és un homenatge que ens agrada que el gaudesca la resta de l'alumnat del centre, perquè demà tot aquest alumnat que avui està al públic sàpiga que va estudiar al mateix institut que el Premi Nobel de Medicina, de Física o de Literatura, que avui està entre l'estudiantat de segon de batxillerat. O per què no, també saber que ha anat al mateix centre que aquell músic o música que ara està treballant al Liceu o, a lo millor, en les campiones del món del ciclisme. Us estranya? Doncs no cal que us estranyi gens, perquè al centre tenim molts alumnes que a la vegada que els seus estudis de batxillerat van a conservatoris i dediquen moltes hores a aquests estudis paral·lels, juguen a equips de futbol grans i dediquen moltes hores a l'entrenament, o com és el cas d'aquests anys, representen el país a nivell mundial del món del ciclisme. Per la cultura de l'esforç, per l'esport femení, per la música, pel futbol, pel ciclisme. I per tot això, un fort aplaudiment. No voldríem acabar aquesta introducció sense deixar d'anomenar que hi havia o que hi ha entre l'alumnat de segon de batxillerat 5 alumnes que compleixen els requisits per tindre una matrícula d'honor. Però les matrícules d'honor venen donades pel número d'alumnat que tenim matriculat i només les 2 persones que han tingut millor nota poden tindre-la a nivell legal, però nosaltres, com a claustre del centre, volem mostrar els respectes a totes aquelles persones que compleixen els requisits. Per tant, enhorabona, sobretot als que heu aconseguit a nivell legal aquesta matrícula, però també a la resta que complíeu les condicions per a tindre-la. Donem pas als vostres tutor i representació de tutor, perquè ja sabeu que no pot estar aquí present, i vos dedicaran unes paraules. Bueno, bon dia. Això vos ho vol dir Pablo, però ja sabeu que no ha pogut ser. Benvolgut alumnat de segon de batxillerat. La vostra estada a l'institut i ha arribat a la seva fi. Encara que us conec a tots i totes, no em puc dirigir a l'alumnat del batxillerat humanístic i de ciències socials, perquè no us he impartit mai classe. Per tant, em dirigiré a l'alumnat del batxillerat de ciències. Han sigut 2 anys com a tutor i com a professor de matemàtiques intentant transmetre-vos coneixements matemàtics i orientant-vos acadèmicament, de la qual cosa n'estic molt orgullós i satisfet. Heu sigut un alumnat molt responsable, tant per a l'estudi com per a totes les tasques burocràtiques de tutoria. Encara que en algun moment us hagi pegat algun crit, sempre ha sigut pensant en allò que és millor per a vosaltres. Com a gent de la zona, portareu el nom del vostre poble allà on aneu i esperem que també porteu el nom de l'institut que heu estudiat durant 6 anys allà on estudieu i en un futur allà on treballeu. De totes maneres, esperem que vingueu a veure'ns alguna vegada. Nosaltres sempre ens alegrem de saber de vosaltres. Finalment, encara que avui no puc estar físicament amb vosaltres per la meva caiguda,
Vull felicitar-los en nom meu i en nom de tot l'equip docent per l'esforç i el treball que heu fet durant aquests anys, que heu estat al centre, i també vull desitjar-vos molta sort en els vostres estudis i en el vostre futur. Enhorabona i molta sort a tots i totes. Disculpeu la interrupció, però encara que soni el timbre ens esperarem a que s'acabi l'acte, no va ningú a classe encara. Hola. Bé, avui els protagonistes sou la gent de segon de batxillerat. Avui ja s'acaba una etapa i jo us volia fer una pregunta. Recordeu el primer dia que vau arribar a l'institut, a primer d'ESO, en aquella emoció, aquells nervis per començar una etapa nova? No us va semblar que en aquell moment era una etapa que duraria molts anys? 6 anys us semblava molt de temps en aquell moment, segurament. I ara el temps ha anat passant, ha anat creixent, heu passat cursos i ja quasi sou persones adultes, alguns ja teniu 18 anys, altres us falten uns mesos, i ara tanqueu aquesta etapa, que aquell primer dia semblava que havia de durar molt. Doncs això és el pas del temps i és el pas de la vida passa així. Recordeu a Jorge Manrique, el primer de batxillerat. Ara esteu a les portes d'una altra etapa, plena de reptes, il·lusions, de possibilitats. La majoria de vosaltres, el curs que ve, estareu estudiant fora, segurament, a Castelló, a València, a Barcelona o inclús més lluny. Tindreu una gran llibertat, perquè els pares ja no estaran controlant-vos tots els dies, a totes hores. I la llibertat necessita responsabilitat, per a que doni fruits. Caldrà que mireu bé com useu el vostre temps i necessitareu capacitat de previsió, prudència, molt d'esforç. L'estudi és molt important. De tota manera, també heu de pensar que hi ha altres coses a la vida que també són igual d'importants. La família, l'amistat, els vostres pobles, la vostra terra, les vostres arrels. La vida és un camí, ja ho deia Jorge Manrique, el nostre amic, però cal no perdre's, cal anar per la ruta correcta. Fins ara heu caminat de la mà de les vostres famílies i una mica també de la mà del professorat de l'institut. A partir d'ara caminareu d'una manera molt més autònoma, més al vostre aire, decidireu moltes coses. No us penseu que sigui fàcil encertar. De fet, alguna vegada ens podem equivocar o podem caure pel camí. Si això passa, no us ho prengueu com un fracàs. Qui arriba al final del camí normalment no és aquell que no ha caigut mai, sinó la gent que té el valor de tornar a aixecar-se i de continuar endavant. Aquells que quan se n'adonen que s'han errat, paren, miren el mapa, s'orienten, tornen enrere, busquen el camí correcte i continuen. Durant aquests anys heu crescut, heu madurat, us heu esforçat, heu après molt. Per això us podem dir que estem molt orgullosos de tots vosaltres. Un aplaudiment per vosaltres. Estimat alumnat i professorat, avui és un dia molt especial, no només perquè acabem un curs ple de reptes i aprenentatges, sinó perquè hem sobreviscut amb humor i amb un somriure. Ara ens toca dir adeu a un institut que ens ha donat tant i que segur que portarem al nostre cor. Així que, en nom de tots, anem a dedicar unes paraules als nostres estimats professors. I quina millor manera de fer-ho que amb un toc d'humor que sé que tots apreciareu. Ai, Santi, en les teves classes hem xalat tant com tu aquell dia en el Duende. Encara que no vam poder anar a Itàlia, nos vas acompanyar a Dublín, on, per sort, tot i que alguns van pegar més voltes que una nòria i van llaure viatges nocturns, ningú va perdre els òrgans. La història d'Espanya potser assusta i pareix un tostón, però tu la fas divertida a la teva manera. Maria i el seu substitut Nico, i com oblidar a Manu, que ens va acompanyar l'any passat.
Gràcies per plantejar-nos preguntes existencials que ens deixaven pensant. Quin és el sentit de la vida? O més important, com aprovar este examen? Bueno, entonces... Bé, millor ho faig jo. Bueno, Carme, dir-te que sempre recordarem el poema del Pimentó Torrat i el dia que vam anar tots junts a l'Olimpiada i vam tindre la sort que ens posessin aquest mateix poema. Ens agrada molt la passió que tens per valencià i ens sentim molt afortunats d'acabar batxillerat el mateix any que Vicent Andrés Tellers faria 100 anys. Pot ser, en este discurs hi haguen algunes errades, però no tantes com a les nostres redaccions de valencià. Carmen? Bueno, molt bé, xics, com esteu? Però sobretot, com estàs tu, Joan? L'any passat ens queixàvem de les teves classes, però enguany ens hem donat compte la falta que ens fan, ja que descansar una horeta no va mai malament. I a més, aquest any no hem alçat el cul de la cadira en tot el curs. Sempre recordarem el primer maestreso show que vam fer gràcies a tu i que ens vas fer passar tants bons moments. Esther, la nostra professora d'anglès i referent de moda de totes les xiques de batxillerat. Sempre vas boníssima. Gràcies per ensenyar-nos a redactar els famosos foren against Disney. Si tinguérem que fer un writing de les teues classes, clarament serien un for. I recorda, try, and if you fail, try again. Javier, el millor tutor. Gracias por cambiarnos la vida como te la cambió a ti el Quijote. Ojalá todos los problemas de esta vida fueran tan fáciles como cuando sacábamos a la niña en sintaxis. Siempre recordaremos tu paciencia explicando las cosas, ya que es imposible no entender nada. Y recordad, 0,25 la falta y 0,15 la tilde. ¿Puedo ir al baño? ¿Es realmente necesario? Bueno, Raúl, què dir de tu? Ha sigut el primer any que t'hem tingut, però sempre recordarem les teues classes plenes de rises. Tot i que ens hem queixat molt, han sigut els moments més divertits de tot el curs. Ens has ensenyat que les reaccions no sols ocorren en el laboratori, sinó també en els nostres cervells quan intentem entendre-les. Encara que hem tingut petites discussions perquè ningú ens ha vacilat tant en esta vida com ho has fet tu este any, et volem donar les gràcies per haver-nos ensenyat tant i haver fet les classes de química molt més entretingudes. Passem ara a Maribel. Sempre recordarem els exàmens de biologia de l'ESO, els fotos en blanc i negre que difícilment sabíem el que eren, com que imagineu-vos a l'hora de distingir les seues parts. Per sort, a batxiller has canviat d'impressora. De tu també són característiques les famoses presentacions liberals que tant ens agraden. Gràcies a la impressora, a les presentacions i a la teua capacitat per explicar les coses, ens has fet aprendre molt. Tot i la dificultat de la biologia de segon de batxillerat, tu has aconseguit fer-la amena i que puguem obtenir molts bons resultats. També volem mencionar a Seba, el nostre mestre de biologia i anatomia de primer. Gràcies per fer-nos disseccionar òrgans com si foren verdaders metges. Recordarem aquells exàmens amb preguntes opcionals que tantes discussions te van causar i que, per cert, Roxy no ha superat. Recordarem també les classes on agafaves fulles de l'arbre per explicar-nos les seues parts, o quan vam esperar fins a final de curs per a que ens contares la teua història amb la gamba. Que sàpigues que tens una manera molt especial d'explicar la biologia que fa que simplement amb la teua classe puguem fer un examen sense estudiar. Sònia, la nostra professora de tecnologia. Gràcies per preparar-nos com a futurs enginyers. Les classes de tecnologia ens passaven volant, especialment quan alguns divendres estaven cansats i fem classes de tecnologia actual. Amb tu hem après que fins i tot els circuits més complicats es poden entendre amb una bona explicació i molta pràctica. Luz, no podem oblidar-nos de tu. Moltes gràcies per ser un pilar per a nosaltres i per fer créixer en nosaltres l'interès per la tecnologia, per ajudar-nos en els dies que més agobiats hem estat i per deixar-nos fer el projecte inclús els dies que no tocava. Ara ens anem a ficar un poquet més sentimentals per a xerrar sobre tu, Inma. Has sigut com una segona mare per a tots nosaltres, ja que ens has ajudat en tot el que has pogut i ens has donat consell quan nosaltres no sabíem què fer davant d'una situació. També volíem agrair-te tots els exàmens que has tingut que canviar per culpa dels biòlegs, perquè si no hauríem tingut algun dia més de 3 exàmens seguits.
Cal dir que, gràcies a les seues classes, ara podem calcular els circumcentres i centres dels trossos de pizza. I quan visitarem algun monument ens pararem a pensar amb quina vista estem observant-lo, si amb cavallera o isomètrica, encara que jo no sé fer-ho. Fèlix, encara que durant l'ESO hem tingut algun risc de fer tu, en aquest any que hem tingut de professora, ens hem donat compte de que no eres tan dura com diuen, sinó tot el contrari. Mai oblidarem les teves explicacions ni les classes diferents menjant xocolate i fent manualitats per entendre els temes. Ens has demostrat que esforçant-nos podem arribar a aprovar l'assignatura. Bé, passem ara als professors del social, que nosaltres també hem fet batxillerat. Comencem per Rafa, que dice: saps que sense tu el premi que vam aconseguir l'any passat no l'haguem pogut aconseguir. Sempre el portarem els letxeros al cor i mai ens oblidarem del viatge a Madrid, va ser espectacular. També cal agrair a l'institut que ens van finançar el viatge i quan se fa les coses bé també s'han de dir. Seguim en Ramon, professor de geografia, que ens has tingut que aguantar la cara de dormir els dies a primera hora i les tonteries dels dies a última, però bé. I bueno, sempre portarem el nostre secret per sempre, això no se compte. Judit, perdó per als altres professors, però eres la millor professora que hi ha. Ojalà tots els alumnes tinguérem una professora com tu algun dia en la seva vida. Si l'hora següent toquem mates, mos alegrem. Encara que mos costa l'assignatura, tu sempre estaràs allí per explicar-nos-ho totes les vegades que faiguen falta. És molt guai poder fer la xerradeta i viure un ratet mentre s'aprèn. De part de tots els del social, que desitgem tot de bo d'aquesta vida. Te volem molt, Judit. Marta, moltes gràcies per fer-nos de psicòloga cada vegada que entrava... Marta, moltes gràcies per fer-nos de psicòloga cada vegada que entràvem a classe encara de curt. Perdó per l'expressió. Gràcies per donar-nos tants consells i possiblement no seguir-ne ningú. A les teues classes, a part d'aprendre una assignatura tan bonica com és Història de l'Art, ens has ajudat a superar este curs tan dur. Així que moltes gràcies per ser la nostra segona mare i apoyar-nos sempre. Ens quedem en les risses, encara que han hagut plors, però sobretot ens recorda de convidar-nos a la teva boda a la Sant Chapelle. No t'escapes d'això. Ave, y es maestrat, qui en universitas moritures un de salutar. Gracias, magistro nostre Beatriz, qui mundum classicum situebus anis docuit, especit nos intelligere latinum et graecum. Perdoneu, estic un poc antiquada, però gràcies a Beatriz per ensenyar-nos el món clàssic durant aquests 2 anys. I per a tots nosaltres, que ara s'espera un nou camí, alea jacta est, la suerte està echada. Bé, anem a passar les optatives. Alicia, la nostra professora d'informàtica. Gràcies per ensenyar-nos a dominar els ordinadors i a no desesperar-nos quan el sistema decidi fallar en el pitjor moment possible. I també un record per a Joan, que es va ensenyar informàtica l'any passat i va posar les bases del que ara sabem. I recordeu, xics, tot suma. Regina, la nostra guia en el món dels gràfics, dels errors i de les memòries. Gràcies per ensenyar-nos a representar les nostres dades de manera que fins a un xiquet puga entendre-les. Encara que hem trencat unes quantes provetes en les teues classes, ens hem sentit com uns verdaders científics i et volem donar les gràcies per això. Raquel, entre les teves anades i tornades de classe hem tingut bones tertúlies. Això sí, ens has deixat estudiar sempre que hem volgut i has aguantat les nostres queixes abans dels exàmens de valencià. Has sigut prou exigent en les notes, però al final te has comportat. Gràcies per ser la nostra professora. I per últim, i més important, Pablo José, el nostre tutor i mestre de matemàtiques. Gràcies per guiar-nos no només en el laberint de les equacions i derivades, sinó també en la vida en general. La teva paciència i dedicació són impressionants, i encara que a vegades els números ens han fet suar, sempre vam tenir clar que comptaven amb tu. Ens sap molt de mal que no hagis pogut estar avui així, perquè eres un dels professors més importants per a nosaltres, ja que mai hem tingut un professor que es preocupe tant pels seus alumnes com ho fas tu. Ens encanta la teva forma de ser, les teues crítiques, els cotillons que ens contes i tots els temes que podem parlar en tu que en els altres professors no podem. Ah, i també volem que sàpigues que ens ha quedat clar que te saps totes les solucions dels exercicis de cap, com també saben bé els de quart.
hem de mencionar l'esforç que vas fer per nosaltres al fer-nos classe de tarda per poder acabar tot el temari. Gràcies a les tardes gràcies a les classes de tarda de probabilitat que ens vas fer, ara podem calcular la probabilitat de quants cobates podem arribar a veure en una nit sense tindre conseqüències el dia després. De totes formes, demà vos ho confirmo. En conclusió, Pablo, eres el millor tutor que ens ha pogut tocar en aquesta època tan difícil, ja que sempre has volgut el millor per a nosaltres i quan has tingut que donar la cara per la classe ho has fet. Sempre et votarem al cor. Te volem molt, Pablo. Tampoc ens podem oblidar de Mònica 1 i Mònica 2, però quina. Sempre ens han ajudat amb un somriure i si demanàvem alguna cosa, elles ho tenien. Moltes gràcies per interrompre les nostres classes més avorrides amb cridades a consergeria i per totes les vegades que heu fet la vista gorda quan sortíem de l'institut. Moltes gràcies a les dues. En fi, hem arribat al final d'aquest curs amb més coneixements, més records i, per descomptat, més anècdotes que per explicar. Gràcies a tots els professors per la seva paciència, la seva dedicació i per ensenyar-nos que es pot aprendre amb molta diversió i encara que a vegades impliqui un poc de mal de cap. Els nostres camins se separen, però allà on anirem direm d'on venim, del nostre i és maestrat. Moltes gràcies. Rosana Bar, Gabriel Betalduc, Vicent Betoret, Alexandre Carbó, Jonathan Crister, David Herode, Lucía Miralles, Olga Moliner, Marc Querol, María Sales, Aarón Sales, Ada Sanz, Judith Sanz, Nadia Segarra. I ara passarem a donar-los a los belletes. Iris Cifre, Lluc Climent, Naia Dellà, Parna El Kabir, Roser Ferrer, Crin Macín, Diego Granel, Seba Herrera, Carla Julio, Amadeo López, Diego González i Noa Sanz. I ara que us tenim a tots damunt de l'escenari, volem dedicar-vos unes paraules. Són unes paraules que no són... Espereu-ho, Carlos. Ahí no va bé. No són originals meues, les vaig sentir un dia quan mirava l'Instagram un influencer d'aixòs que a vosaltres vos fan invertir tantes hores en el mòbil, ¿vale? Però vaig pensar que eren unes paraules molt adequades per a un tancament d'etapa o per obrir-ne una altra. I diu: tot el que desitges està a l'altre costat de la por. No desperdicis el present per un passat que no té futur. Si el futur no t'emociona,
és perquè vius en un present equivocat. Per a pujar, m'he de fer la meva pròpia escala. No he de pujar trepitjant a la resta i passant per damunt de qui tinc a la volta. Heu de pensar, la meva vida és tan vàlida com la de la meva veïna o veí. Tot es pot rebatir amb educació i humilitat. Ningú està obligat a encobrir les males accions dels seus companys i companyes. Quan us vau graduar a quart d'ESO, vaig citar unes paraules de l'Evangeli que deia: por sus actos les conoceréis, perdoneu perquè el castellà ja està ja bé, només de veure'l ja me posa nerviosa. Por sus actos les conoceréis. Vale. Crec que fer 2 anys de batxillerat us ha fet aprendre moltes coses i, entre altres, analitzant els vostres actes, us heu anat coneixent per tal d'apropar-vos a persones que cada vegada tenen interessos més afins a vosaltres. Teniu 18 anys, o els heu de fer, gaudiu d'aquesta etapa de la vida present, prenent com a base el vostre passat, del qual forma part l'IES Maestrat, i aprofiteu la força que té la sang dels 18 anys, canalitzant-la cap a bones finalitats. Ara és temps d'aprendre. Apreneu de tots i de tots, i no tingueu por per esforçar-vos i avançar en els vostres sabers. La recompensa no és fàcil de detectar, perquè és un canvi de concepció del món que, de tan lent com és, no te n'adones que el fas. Com a representant de l'IES Maestrat i com a professora que he sigut vostra, us volem dir que tingueu sort i que la vida us dugui un camí ben llarg. I per finalitzar l'acte, tancarem una actuació de la banda de l'institut, que ja sabeu que darrerament ens fica la banda sonora. Va, vinga, un fort aplaudiment.